Tema 4. Les avantguardes. Apartat primer. Introducció. Les avantguardes són un seguit de moviments artístics sorgits a Europa a començaments del segle XX, amb l'objectiu de definir un art nou que s'identifiqués amb el poble. Els principals corrents avantguardistes són el cubisme, que es basava en una visió geometritzada de la realitat i que es traslladava a la literatura en forma de cal·ligrama, el futurisme, iniciat amb el manifest futurista de Marinetti, que defensava el maquinisme i la violència i es traslladava a la literatura sota el terme de paraules en llibertat. El dadaisme, iniciat amb el manifest dadaista de Tristan Tzara, que introduïa la destrucció de la lògica a partir de l'espontaneïtat. I el surrealisme, iniciat amb el manifest surrealista d'André Breton, cercava l'alliberació del subconscient en la literatura mitjançant l'escriptura automàtica. Les avantguardes van penetrar a Catalunya l'any 1916 arran de la Primera Guerra Mundial, ja que molts artistes van haver de desplaçar-se a Catalunya, que va esdevenir transitoriament capital de l'avantguarda. Aquests ismes es caracteritzaven principalment per la voluntat de ruptura i provocació, la defensa de noves formes d'expressió, anar en contra de l'academicisme i per compartir una interrelació entre els moviments. En la literatura catalana va haver-hi dues etapes avantguardistes. La primera va de l'any 1916 al 1924 i és de caràcter futurista, amb autors com Joan Salvat Papasseit. I la segona és de l'any 1924 a l'any 1934 i de caràcter surrealista, com a màxim exponent tindrà a Foix. Apartat segon. Joan Salvat Papasseit. Joan Salvat Papasseit va néixer a Barcelona i poc després va quedar-se orfe. L'any 1915 va començar a col·laborar en periòdics escrivint en castellà, sota el pseudònim de Gorkiano. Va fundar també diverses revistes com Un enemic del poble i va declarar-se seguidor de Marinetti i del futurisme. Finalment, va morir de tuberculosi molt jove. La seva obra es basa en 6 poemaris, que podem agrupar així. Per un costat, tenim segons l'originalitat i la novetat avantguardista, que inclueix 2 obres, Poemes en ondes hertzianes, que incorpora elements futuristes i cubistes i tracta una temàtica de crisi de l'home envers la societat de la màquina, i L'irradiador del port i les gavines, que combina el realisme intimista amb el maquinisme. Per l'altre costat, es classificarien segons la seva evolució personal, i tenim 2 obres, Les conspiracions, que són un seguit de poemes de temàtica patriòtica, i La llesta dels estels, que és on es mostra una clara inclinació envers una poètica que mitifica la realitat quotidiana. I, per últim, per la seva singularitat, tenim 2 poemes. El poema de la rosa als llavis, que narra la història amorosa i eròtica entre el mestre d'amor i la jove aprenent, i per últim, Ossa menor, un poema de temàtica sobre l'angoixa envers la proximitat de la mort que escrigué poc abans de morir.